Hola a tots i totes, com esteu? En aquest vídeo us gravaré la flauta 2 de la Diana de Setmana Santa de Crevillent, en la seva forma completa. Recordeu, igual que vam fer amb la flauta 1, que la forma serà introducció, la part A, dues vegades, completa, amb el seu final 1 i final 2. Després la part B amb el seu final 1 i final 2. I per últim la part A, dues vegades completa, amb el seu final 1 i el seu final 2, que acaba amb